La paciente es morta y si ha arribado al Instituto de Medicina Legal y Ciencias Forenses es porque se han de investigar las circunstancias de la mort. Per tant, li hauran de fer la autopsia, pero a més li trauran les córnies, amb el consentiment dels familiars, és clar, i s'aprofitaran per a malalts que necessitin un trasplantament. No serveixen les víctimes d'homicidi perquè es podria interferir en la investigació del cas. En canvi, d'entrada, sí que són bons donants els que han tingut una mort accidental o sobtada, com a conseqüència, per exemple, d'una patologia cardíaca. Evidentment, s'hauria de fer una avaluació individual de cadascun del difunt. Per patologies podien ser donants, però potser quan arriben aquí, depèn de l'estat del cos o del temps que hagi passat des de la mort fins a l'arribada aquí, doncs això podria descartar. Es rebutgen aquells que poden tenir problemes infectocontagiosos o d'alguna altra malaltia que fa que la donació no es pugui dur a terme. Només en un 13% dels casos els familiars rebutgen fer la donació. El rebuig és més alt en els hospitals, que és del 35%. Ara es plantegen ampliar les donacions amb altres teixits, com ara pell, ossos o tendons. En el hospital, normalmente, de los donantes de córneas, aproximadamente solo un 15-20% pueden ser donantes de tejidos, y yo aquí os estoy hablando que prácticamente un 40-50% de los donantes de córneas podrían ser donantes multitejidos, y esto está relacionado con el tipo de muerte, ¿no?, que se da aquí, que es una muerte accidental sobre un paciente sano, ¿no? De cada córnea es pot extreure teixit per intervenir a dos pacients.